Ja, estimet, això és per a tu. A veure, Felip V? Sí, Felip V. Felip V és un personatge molt roïn. És més roïn que roïns des pel·lícules que tu veus. És tan roïn que va cremar desenes i desenes de ciutats. Va cremar Vila-real, va cremar Xàtiva, Fotre. Terrassa i moltes més. Estava en contra dels gitanos, feia lleis perquè expulsaren els gitanos i per a que pogueren matar els gitanos i coses d'això. És un psicòpata de categoria. Au, vinga, xe, anem a llegir-la. Ausaes Bugaes. Esta història comença en la puta, reputa Castella, en la vila reputa, reputíssima puta vila de Madrid. Señores, Castilla ha vencido. Castilla ha vencido la guerra contra los catalanes y los valencianos de los cojones. Castilla conquistará toda España, incluso Portugal. Y ahora nuestro rey, Felipe V, firmará los decretos de nueva planta. Majestad, Majestad, deje de comer. Majestad, Majestad, firme, firme. A ver, a ver, vamos a ver. Vamos a ver lo que tengo que firmar. Siempre tengo que firmar cosas. A ver, vamos a poner, voy a poner mi nombre, ¿cómo me llamo? No me acuerdo. Eh, Hay que ver. Estos castellanos de mierda. No, querría decir estos valencianos de mierda. Es que yo soy francés, ya sabes. Enciende la luz, garzón. Gracias. Oh, secretario, secretario. ¿Qué ocurre, Majestad? Esto es una mierda, está escrito en castellano. ¡Qué manía con el castellano de mierda! Sería más fácil si lo hicieran en francés. Xavi, aleshores el rei dels castellans era francès i xerrava francès. Com és això? Au, saps, els borbons són francesos i han sigut els reis dels castellans. I per això els castellans sempre han volgut imitar a francesos en tot. Han volgut ser iguals. Sense èxit, clar. Els borbons, els taurons, Oh, els borbons, els oh, taurons. oh, ¿qué es esto? Un renoquet que habla. Por favor, haced algo. Ese renoquet. No, ese chico no. El renoc. ¿Cómo se dice? ¿El qué? En castellano de mierda. El sapo de la mesa. Ese. Dices borbons a taurons. ¿Es que no lo habéis oído? Oh, de verdad, que los castellanos sois unos inútiles. No sabéis hacer nada, no sabéis ni coger un sapo. ¿Os creéis que es que vais a dominar España y no vais a dominar nada? ¡Idiotas! Con lo inútiles que sois, estoy seguro que no vais a hacer nada. Y Barcelona y Valencia serán siempre catalanas, aunque lo pongan en un papel que son de Castilla. ¡Idiotas! Y en Xativá me colgarán en un cuadro boca abajo. Y ese tío de aquí es un actor del Polonia de TV3. ¿Esto qué es? ¿Estamos todos locos? Y se independizarán dentro de poco. Los castellanos sois subnormales. I d'ací és d'on ve el complex d'inferioritat dels castellans, ho entens? És per això, és perquè tenen un rei que és francès, i com que el seu rei era francès, ells se sentien que eren una merda. Per això, ells abans pensaven que el francès era molt sofisticat, i ara l'anglès, i que el català, el valencià, no val per res. Per això, perquè són imbècils. I saps com es diuen ara ells mateixos? Com? Es diuen espanyols. Es pensen que són espanyols, són imbècils perduts.